Amb aquest anunci al bell mig de la Rambla de Figueres s'anuncia que la Fira del Pilar, que organitza cada any el Casino Menestral, es trasllada a la plaça del Gra. La pluja de primera hora del matí ha provocat aquest canvi i també ha fet desdir a alguns expositors d'arreu de Catalunya que en un dia de tempestes han preferit no agafar la carretera fins l'Alt Empordà. Tot i això, una trentena de parades animen aquesta fira que arriba ja a la 24a edició i que es combina amb la Fira del Disc, que ja en suma 6. Al llarg de tota la jornada hi ha compra, venda i intercanvi de tota mena d'objectes col·leccionables. Així s'hi poden trobar vinils, pel·lícules en DVD, instruments musicals, joguines, monedes, segells, botons, ampolles, pots, llibres, postals, revistes, plaques de cava, objectes decoratius. Sota la coberta de la plaça del Gra, una bona opció per fer reviure els records.